Aquesta tradició es fa sempre una setmana antes de la Quaresma. Nosaltres la celebrem el dijous i el dimecres ja és dimecres de Cendre. Després ja és, s'acaba la Quaresma, es comença la Quaresma, i això. I ara anem a preparar la cassoleta pels xiquets i Mercè i jo anem a fer-la juntes. Anem a fer-la juntes. Una per cada xiquet, no? Exacte. Volem tot això, Mercè, tu com la fas? Doncs jo tinc costum de posar-la pronteta a coure i així, quan els xiquets se'n van a escola, m'on anem tots junts, amb les mestres i tot, xiquets i tot. Posem la meitat i au? Sí, ara ho posarem així en un plat, tot, i anem a preparar. Mira que el xicoteu ha tallat jo xerrant amb tu. Igual té, no passa res. Val, doncs. Ara, tu què poses primer? L'àvia ja està al foc calent. L'àvia ja està calfant-se, sí. I així anem fent camí. Tu què poses primer? Jo ho poso tot junt, tinc costum de posar-ho tot junt. Doncs ja peguem una rentada. Sí. La queriguilla no anem a gastar-la ara perquè la posem damunt de la cassoleta sofregideta. La sofregirem. Però tot això es pa ara. I ara, ja si tinguem el perol. Posa els blanquets també. El blanquet després, l'últim. Perquè t'és perquè te sé. La carn ja està rentadeta i salada, Doncs posa-la ahí dins. Si no és que... Ja tens el caldo, pues a boca sigro, podries recuperar. Després, ahora. La tradició de les cassoletes de Benicolet fa de molts anys enrere, més que jo soc major, que fem la cassoleta, vam fent la cassoleta, anem a menjar molt en companyia de les mestres a la serra, fent jocs, cantant cançons, i després ja se'n venien al poble en companyia de les mestres a disfressar-se els xiquets per anar a pegar la goteta al poble a celebrar el Carnestoltes. Així li posem una cullera d'arròs, dos de caldo. I ahir per un xiquet, per una persona n'hi ha prou, perquè ja n'hi haurà 100 grams. I així en posem una altra. Ho faig així, posa una miqueta de colorant, en vez de posar-ho al caldo, ho posa així. Veus quan d'oli n'hi ha? Ahir oli n'hi ha prou de prou. A més, el caldo també ja té grassa. Mira si n'hi ha oli. Ara ho diré. I ara, així, en posem una. Perquè és una ració. Posem una cullera per ració. A mi no m'agrada que es queden olioses, perquè el caldo també ja té molta grassa, també, perquè li posem cansalà, li posem peuet, aunque el peuet és molt bo. El corbet també, i així 4. 3 i 4. Si hem posat 4 i així també hem posat una ració i ja està. I ara... Agarra el cucharón, les metes el caldo i així als xiquets es posa, una mida, en posa 2. Dos de caldo. Jo sempre ho medisc en el cucharón. N'hi ha qui ho medix en un gotet, té una mida. Jo antes també provava agarrar un gotet. I com ja està de sal, què fem? Ho tornem a provar de sal, a veure.
Em queda que has posat 4. 4 cucharons d'arròs, n'hi ha, va. 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Com així és més gran la cassola, la mida és una menys. Anem a preparar la costra, que això es fa antes de que vinga la Quaresma. N'hi ha qui s'ho menja antes, n'hi ha qui no ne fa. Normalment no se'n fa ja. La tradició és fer-la a les cassoletes. Ara anem a preparar la costra ja. Sí, anem separant les clares de les llemes. Així tinguem la clara. El julivert. Ara mira, posa una pizquita de sal, el que m'agarren els dits, veus? Perquè la clara s'alça millor. I jo ja em poso a alçar-la i ella mescla tot això. Anem a mesclar el julivert que tinguem així talladet, les llemes i la manteca. I anem a remenejar-ho tot en un gabinet i tindre-li a punta a Mercedes per mesclar-ho tot i posar-se al forn tot rapidet, a veure un tenedor. Ara, ja no cau, veus? Ja no cau. Ara s'aboca tota pressa i posa-ho dins del forn ja. Mira que bona, no és així. Ja tenim les cassoletes ja a punt i ara anem a preparar-les, les tapem en un paper albal i en el cabasset a preparar-ho tot, que ja tinguem també la cafetera al foc per fer el cafenet. La tarta? La tarta la porta Maria Jesús, que la té en la nevera, que és ben gran. I ara ja m'on anem allí a escola i m'on anem amb tots els xiquets per cavall. Alguns se'n van en cotxe, però nosaltres m'on anem a peu en els xiquets. A Llavaor Vell, que ara la tradició és anar a Llavaor Vell, a menjar-nos la cassoleta. I ara continua tu, quan acabem... Ja sabem que això es menja antes de la Quaresma, el dijous antes de la Quaresma, i després ja n'hi ha qui ne fa, n'hi ha qui no ne fa, doncs com tot, que cada una la seva tradició la fa conforme vol. Però aquesta tradició és la del poble, anar-se'n a menjar-se la cassoleta amb els xiquets.